Ara... Benvinguts, bona tarda a tots, amics, col·legues, alguns o bastants heu sigut alumnes meus, dels quals tinc un excel·lent record. Jo recordo que quan vaig deixar d'anar a classe, d'anar a classe fa molts anys d'això, quan vaig deixar de donar classe, que va ser quan em van fer director general del Químic, recordo que quasi vaig plorar per no poder seguir donant les classes de química general. Disfrutava moltíssim. Bé, i ara anem ja al tema. A veure, el bon amic Joan Genescà, que està aquí davant, potser hauria de ser el que fes la presentació. Ens vam trobar amb en Joan Genescà, al IQS Seniors, i tant ell com jo teníem dos maldecaps. Ell, el tema de l'energia. I jo venia ja d'alguns anys amb la preocupació de que havia observat que a Amèrica Llatina estaven proliferant els camps, els cultius de palma de aceite per fer oli de palma i biocombustible. I al mateix temps estava pujant el preu de l'arròs. Estic parlant dels anys 80-90. I, esclar, això em preocupava, em creava un cert problema ètic. Ens vam trobar, vam tenir una llarga xerrada i llavors vam dir, escolta, aquest seria un dels temes que potser la IQS Seniors podria posar sobre la taula per reflexionar-hi una mica. I ara tenim la sort de que, gràcies a l'augment de transversalitat del químic, problemes d'aquest tipus, que tenen una gran amplitud, els podem tractar, diguem, amb la col·laboració dels excel·lents professors que té el químic. Abans de dir res i de fer la presentació, voldria recordar els vaticinis del vicepresident dels Estats Units, Al Gore, que també va ser Premi Nobel de la Pau del 2007. Repeteixo, el Joan Genescà aquí davant, aquí present, doncs hauria d'haver estat aquí. Ho sento, però jo amb això no he manat. Han sigut els de la IQS els que han dit, mira, Miquel, posa-t'hi tu. Bé, els dos conferenciants són professors del químic. Començaré presentant el doctor Andrés García Granada, a la meva esquerra, format a la Universitat Politècnica de Catalunya. També va fer el seu treball de final de carrera a Bristol sobre energia nuclear. El doctorat el va fer treballant a Airbus, ha treballat a Seat, Audi, a Ingolstadt i es va incorporar al químic l'any 2007. El 2017 va esdevenir catedràtic i és cap del departament des de 2018. Suposo, Departament d'Enginyeria Industrial. Qui parlarà serà el doctor Josep Oriol Pou, que va estudiar el químic, va ser alumne meu, estic molt orgullós d'aquest alumne, com de tots els que esteu aquí. Vull dir, tinc un magnífic record. És enginyer químic, va acabar la carrera el 2003,
enginyer industrial el 2005, doctor en enginyeria química el 2009 i imparteix les matèries de termodinàmica, enginyeria i medi ambient i eficiència energètica. La seva recerca està relacionada amb la recuperació i reutilització de gasos amb efecte hivernacle, economia circular per a la producció de materials i valoració energètica dels residus. Per tant, crec que tenim dos magnífics conferenciants i ara tinc l'honor i el gust de passar la paraula al doctor Andrés García, que farà una presentació, diguem, de la temàtica. Gràcies. Gràcies, doctor Gassiot. Benvinguts tots. Vam fer una xerrada similar, però de la temàtica de la impressora 3D, i d'aquí va sortir la idea de provar d'organitzar aquesta xerrada i, bueno, jo no sóc cap expert en el tema i vam contactar amb el doctor Pou, que seria qui podria fer-la. Llavors jo l'únic que vull fer és una petita reflexió perquè així, quan faci la presentació del doctor Pou, a veure si tenim aquestes coses clares. El primer és què són això dels biocombustibles de primera generació, segona generació, tercera generació, perquè, clar, igual no ho tenim clar, o quan anem a la benzinera, què vol dir el E5 o el B7, allò que ho veus, posar un valor, què vol dir, i com es ven i quin percentatge tenim allà. Parlar una miqueta, també, fer aquesta reflexió sobre la contaminació. Tenim un greu problema de contaminació a la ciutat de Barcelona i és la solució, el biocombustible o cotxe elèctric, què farem? Pensem-hi. I després un tema que és molt liquid, un tema on hi ha una ètica, hi ha una responsabilitat, que és l'ús del terra de cultiu dedicat a la producció d'energia, amb l'encariment que han sofert països sempre els més pobres. Mèxic, Brasil, són els que han sofert aquesta pujada de preus i aquesta dedicació no només del terra, sinó de l'aigua, etc. Jo suposo que això ho tractarà amb molt carinyo el doctor Pou. I, per últim, fer la reflexió. El petroli ha estat milers d'anys per formar-se. Ara tenim la possibilitat aquesta de, en un any, cultivar el blat de moro i fer el procés. I, per últim, el tema més de moda, que són els e-fuels, aquests sintètics. Ja no parlem de cultivar, sinó de fer plaques solars, fer una hidròlisi, tenir l'hidrogen, capturar el CO2 i amb això dir que és tot un efecte neutre perquè el CO2 ja estava, per tant el torno a tirar i ja no contamino, però com estem i com de lluny estem. Bé, doncs amb això jo és el que crec que tothom, els que heu vingut aquí, segur que també porteu la vostra pregunta i jo crec que el doctor Pou ens ajudarà amb la seva exposició a tenir clar el seu punt de vista. Gràcies, doctor Pou. Moltes gràcies, doctors Gassiot i García. Jo ja els aviso que suposo que no sortiran molt contents d'aquí perquè les... Perdó. No, simplement que el doctor García i jo, el doctor Andrés García i jo, baixarem a baix per veure-ho millor. Aquí no ajudem amb res i més aviat hi fem nosa. Doncs com anava dient, la situació és problemàtica i, per tant, aquesta por o aquesta inquietud de l'energia és certa i, malauradament, crec que sortirem d'aquí pitjor o com estàvem. Quan se'm va suggerir el títol, el doctor Gassiot va dir biocombustibles, combustibles sintètics i el dramàtic problema de l'energia. Jo vaig ràpidament dir que sí, perquè el tema principal és el dramàtic problema de l'energia. Per tant, quasi que començarem per aquí. Veurem on som i després quines opcions tenim per sortir d'aquest problema o si realment en podrem sortir. Per tant, jo he fet aquesta presentació, evidentment és nova, vull dir, hi ha moltes coses noves, però algunes coses les tinc dels meus apunts de tecnologia energètica, però potser en algun punt pot quedar una mica tallat, però espero que no, que anem seguint el fil de forma constant. En tot cas, aquí parlarem primer de la situació actual i de la propera crisi energètica, de la qual es parla de propera, però quasi que podríem dir que ja hi som, perquè nosaltres de vegades som una mica, ens mirem al Madrid i parlem des del món occidental, i el món occidental sembla que
que hi ha dièsel, hi ha gas natural i les coses no són un problema perquè nosaltres paguem en moneda forta, no? Paguem en euros i paguem en dòlars. Però a dia d'avui, ara, per exemple, Sri Lanka, el Líban, Sud-àfrica, estan en greu crisi energètica directament, vull dir, no tenen llum, per exemple. El Líban, que era un país que als anys 70 era com una, podríem dir, no sé si una Suïssa d'Orient Mitjà, però un país molt, molt desenvolupat, actualment té una crisi energètica molt greu, en la que no hi ha generació elèctrica a gran escala, per exemple, o centralitzada. Per tant, la situació actual és dolenta i la crisi energètica ja hi és. La cosa és quan ens arribarà a Occident. Després veurem una mica quina és la situació de les fonts d'energia fòssil actuals, d'allò que estem vivint. I també un tema que a mi m'interessa molt, sempre que va sortint aquesta part a les meves presentacions, que és l'impacte del model econòmic actual. Jo crec que la crisi actual es deu sobretot al model amb el que estem vivint, l'economia de consum o el consumisme plus, vull dir, massa consumisme, podríem parlar. Després parlarem, perdó, aquí s'ha m'acudat, el 2 i el 4 pràcticament serien el mateix. Passarem ja al tema per al qual se m'ha demanat que fes aquesta xerrada, que són els biocombustibles i els e-fuels. Veurem una mica com es fan, quins tipus n'hi ha i també veurem quin realment s'està utilitzant avui en dia, quin és rentable econòmicament, perquè al final el problema sempre és el mateix. Nosaltres podem fer e-fuels a partir del diòxid de carboni i de l'hidrogen, i de fet s'està fent, però el preu final no està a la butxaca de tothom, o no és per a la butxaca de tothom, i després veurem les limitacions d'aquests biocombustibles, no només econòmiques, sinó bàsicament l'ús de la terra i la intensitat energètica o la densitat energètica, que vindria a ser la superfície de terreny que necessiten per ser productius. Després ens posarem una mica, més optimistes i veurem les possibles sortides a la situació actual i finalment unes conclusions. Doncs si comencem amb la situació actual, veurem que el nostre model vigent està present des de la Revolució Industrial, però sobretot des dels anys 50. Després de la Segona Guerra Mundial hi ha aquell creixement econòmic, l'Europa està destruïda, hi havia inversió nord-americana sobretot, i llavors entrem directament al take, make, waste, en fer servir recursos per manufacturar coses i després fer residus. Per tant, directament, nosaltres, si seguim aquesta línia, això seria totalment contrari a l'economia circular, una cosa que està de moda també, però nosaltres partiríem i acabaríem amb 2 punts totalment erronis, infinitud de recursos i capacitat infinita de la terra per absorbir aquests residus. Nosaltres partim de... Ningú s'ha plantejat realment, sí que ens ho hem plantejat, però ningú s'ha plantejat que pugui un dia faltar coure a la terra i també ningú s'ha plantejat que els plàstics ens inundin perquè la terra no tingui capacitat per absorbir aquests residus. Sí que, evidentment, sí que ens ho hem plantejat, però no pot ser al nivell de fer un canvi dramàtic de la nostra vida. A més, aquesta tecnologia o aquesta economia, es basa en el dièsel. Ja no el petroli, sinó el dièsel. Si plantegem com funciona l'agricultura, com funciona l'aviació, com funciona, l'aviació no, però l'agricultura, el transport marítim, sobretot, necessiten dièsel, grans quantitats de dièsel. La mineria necessita dièsel. Podem parlar de la transició energètica, podem parlar de plaques fotovoltaiques, podem parlar de molins eòlics, però sempre hi haurà un camió de dièsel que portarà el molí fins a l'emplaçament, o sempre hi haurà una maquinària minera que traurà les roques i processarà el mineral. Per tant, el dièsel hi ha de ser, en el nostre model hi és, i és la sang de la nostra societat. Com dèiem, des dels anys 50 parlem de la societat de consum. Això és una cosa una mica trista, perquè si pensem en la Revolució Francesa, la gent eren ciutadans. Clar, nosaltres ara som consumidors. Sempre és una mica com... A mi sempre m'ha semblat que és com baixar una mica el nivell. Consumidors, a mi em sona millor ciutadà, però de moment som consumidors i, de fet, la nostra societat es basa en 3 pilars i això crec que a ningú li sorprendrà. Tot això ho sabem. La publicitat, el crèdit i l'obsolescència programada. Per tant, aquestes frases de la rentadora és més fàcil o és més barat canviar-te-la que reparar-la, això no hauria de ser. Això hauríem de desterrar de la nostra vida. Però, desgraciadament, el nostre model econòmic funciona així. Hi ha la idea, que ja comença a decaure una mica, de desenvolupament sostenible. Aquesta paraula sostenible ens hem acostumat a posar-la a tot arreu. I tenim envasos sostenibles, tenim roba sostenible, tenim economia sostenible, i al final sostenible sona a mantenir el mateix model econòmic eternament, el qual no és possible, crec jo. Per què? Perquè, de fet, vivim en un entorn tancat i finit. Per tant, hi ha uns límits.
I això a la nostra societat, ja per un nivell potser ètic o més educatiu, sembla que haguem perdut els límits, no? No sapiguem quins són els nostres límits. Sembla que tot estigui a l'abast, que el món cada vegada sigui més petit i que ja no existeixin límits. De fet, si ens n'anem a aquesta publicació de l'any 72, que són els límits del creixement, això segurament ho han vist, en 72 ha plogut bastant des de llavors, fixin-se que hi ha uns gràfics, això va ser una predicció que van fer aquest al Club de Roma l'any 72, que deien que a l'any 2020 arribaríem a un pic de serveis per càpita, per tant, el màxim possible. Encara no hauríem arribat al pic de població, començaríem a augmentar el nombre de morts, començarien a baixar els recursos. De fet, els recursos l'any 2000 ja començarien a baixar. Per tant, ja des de l'any 72, les prediccions no eren gaire bones. Només que dels 72 van venir els 80s i els 90s i l'economia va créixer i no semblava que això fos cert, no? Ningú se'ls va creure gaire. Però la realitat és que a l'any 2012 van fer els límits aquests, els límits de creixement revisats i van veure que, efectivament, entre l'any 70 i l'any 2000, les tendències s'havien complert bastant correctament. Les prediccions matemàtiques s'estaven complint. Per tant, sembla que en algun punt entre l'any 2000 i el 2030 hi haurà una davallada als serveis per càpita, hi haurà una baixada de població i ja estem en una davallada de recursos. Per tant, les prediccions hi eren, potser no els hi havien fet gaire cas, però aquí són. De fet, si pensem en qualsevol recurs finit terrestre, com sigui petroli, com sigui or, com sigui alumini, coure, que sortirà després, nosaltres podem parlar, evidentment, dels recursos, de les reserves i de les capacitats addicionals. Nosaltres tenim uns recursos, sabem les reserves i després hi ha una sèrie de capacitats addicionals que és allò que, si millora la tècnica, si l'economia ho permet, ho podrem començar a extreure. Ja l'any 56, Hubert va predir el peak oil. Peak oil és un concepte que està sortint o que torna a sortir, el peak oil, el peak coure, el peak biocombustibles, el peak everything, parlen al final. I el que va predir Hubert és que a l'any 2000 hauríem arribat al màxim d'extracció de petroli. No vol dir que s'acabés el petroli. El que vol dir és que, si plantegem el petroli com perforar un pou i extreure'l, arriba un moment, com és lògic, primer extraiem els recursos més fàcils d'extreure, els més abundants o els més barats econòmicament. Per tant, en un principi hi ha un creixement molt gran o molt ràpid. Arriba un moment que cada vegada costa més extreure aquest petroli, perquè està a més profunditat o perquè està més dispers o perquè hi ha unes condicions que no fan que sigui fàcilment accessible. Però, en canvi, la demanda mundial o bé es manté o continua creixent. Per tant, tenim el mateix ritme d'extracció de petroli, però més gent que en vol. Per tant, evidentment, el preu pujarà molt més. I no vol dir que s'acabi, sinó que cada vegada hi haurà menys gent que hi tindrà accés a aquest petroli. Per tant, hi ha aquella frase de el dia que tots els hindús tinguin un cotxe, el dia que tots els xinesos tinguin un cotxe, doncs o bé no tindran petroli perquè l'extracció és la que és, o potser faran pujar tant el preu que nosaltres no tindrem aquest petroli. Una és, com dèiem, el pic del petroli. L'altra és aquest concepte en anglès, l'EROI, o en el català seria la taxa de retorn energètic, és quanta energia hem d'aplicar per extreure un recurs energètic. La idea senzilla seria, per exemple, no sé, jo necessito gastar un barril de petroli en forma d'energia per treure'n 8. Això seria l'energia que em retorna comparat amb la que jo he entrat, perquè nosaltres no hem de perdre de vista que nosaltres estem traient recursos energètics i l'energia és el que necessitem per extreure'ls. Per tant, la taxa de retorn energètic, si tenim valors entre 3 i 5, són valors correctes, justificarien una inversió econòmica. Els renovables tenen entre 5 i 12, per tant seria una cosa bastant acceptable. Però el petroli va passar d'un TRS 100 als anys 40 fins a 30 als anys 70. Per tant, aquí es veu clarament com cada vegada hem de perforar més fons, cada vegada hem d'anar a alta mar o cada vegada hem d'extreure el petroli del fracking. Per tant, aquí tenim unes dades i hi haurà un problema que és aquí. L'etanol de biomassa o el dièsel de la biomassa tindrà tasses de retorn energètic molt baixes. 1,25, que és el nombre que estem parlant. Perquè no perdin de vista que nosaltres estem plantant
blat o arròs, arròs o blat de moro, és igual, però hi ha uns tractors que cremen dièsel per treure aquest blat de moro. Hi ha uns fertilitzants que utilitzen metà pel procés Haber, fem un procés Haber per fer fertilitzants a partir del metà. Per tant, també hi ha una entrada energètica en forma de gas natural. És per això que el retorn energètic és tan baix. Normalment, retorns energètics alts implica que algú va fer aquest recurs. I aquest algú pot ser Déu o la Mare Terra o el Big Bang, és igual, però ja hi eren. Nosaltres obrim la mina i traiem. No ho hem pagat, però a la que nosaltres sintetitzem fonts d'energia, les hem de pagar nosaltres. I, per tant, la tassa baixa. Per exemple, l'hidrogen. L'hidrogen té una taxa de retorn energètic molt baix, perquè hem de gastar energia per fer-ho a partir de l'aigua, i després en tornem a treure. Però que els rendiments sempre seran menors a la sortida, vull dir, sempre tindrem menys energia a la sortida que no pas a l'entrada. Per això l'hidrogen tindrà sentit, si es fan renovables, etc. Per tant, tenint en compte aquests dos conceptes, encara avançarem una mica més, però després veurem com apliquen els biocombustibles. Una part molt important sobre el nostre model econòmic és l'impacte que tenim sobre l'entorn. Això ja ningú se li escapa i en els temps actuals encara més. Aquí, aquesta senyora Kate Raworth és una economista, vull dir, que va treure aquesta idea en un llibre, està en castellà, que seria tothom té clar que existeixen uns límits superiors, o no tothom el té clar, però existeixen uns límits superiors, però també uns límits de base. O sigui, la nostra economia ideal, o el nostre model econòmic ideal, hauria d'assegurar aigua per tothom, ingressos suficients per tothom, educació per tothom, resiliència a qualsevol canvi que li pugui succeir a la vida, dret a dir la seva opinió, treball per tothom, energia, equitat social, igualtat de gènere i salut. I això més o menys tothom ho té clar, que si el món no garanteix aquestes coses, podem tenir problemes socials importants. Una altra cosa és que després es compleixi, però en general tothom ho tindria clar. Però també existeix un sostre que no podrem superar. I aquest sostre ve canvi climàtic, aigua disponible, nitrogen i fòsfor. Vull dir, els cicles de nitrogen i fòsfor estan totalment descompensats ja. I no perdin de vista que, ja els hi avanço, el nitrogen i el fòsfor es faran servir per fer biocombustibles, perquè sempre es fan a escala industrial o agroindustrial. L'acidificació dels oceans, el canvi climàtic, la contaminació atmosfèrica, la càrrega d'aerosols, la capa d'ozó, la pèrdua de diversitat i els usos de la terra. Per tant, això seria l'ideal, una economia ideal per tothom seria moure'ns en aquesta zona verd claret, garantir un terra per tothom i un sostre que no podem passar. Per tant, hi haurien uns límits superiors. Clar, si anem a mirar els límits planetaris, veuríem que el 2009 ja n'havíem superat 3, però és que el 2015 ja n'havíem superat 3 i quasi 5 més. I el 2021 ja havíem superat 1, 2, 3, 4, 5 i 6 límits planetaris. Llavors, no vol dir que la cosa... quan estem en vermell, la cosa està malament, però no vol dir que hi hagi una no hi vuelta atrás. Un exemple de límit planetari recuperat és la capa d'ozó. La capa d'ozó, havíem tingut un forat important, ens vam posar d'acord la humanitat i és un límit planetari que ja no hem superat, que hem aconseguit mitigar en certa manera. Per tant, pot haver-hi camp de canvi, però hi ha coses que estan malament. Per tant, sembla que, o la discussió actual, sembla que la solució pot passar per exemple, electrificar la nostra economia al 100%. Tothom parla o es parla de cotxes elèctrics, de 100% renovable, etc. O buscar noves fonts d'energia de menor impacte. No sabem quines, perquè de vegades, des de la política, Hollande, a França, va dir un dia, quan era president ja fa uns quants anys, va dir que els científics busquin alguna font d'energia nova. Doncs no n'hi ha. De moment no se'ns acut cap. O augmentar l'eficiència energètica dels processos. I això és una cosa que també està bastant de moda, o és interessant, però hi ha una cosa que es diu la paradoxa de Jevons, que Jevons diu, casualment, si augmentem l'eficiència energètica, l'energia sobrant sempre la gastem en una altra cosa. I l'exemple clar és una mica caricaturesc, que és si jo m'estalvio electricitat amb bombetes de baix consum i aquests diners que m'estalvio me'ls gasto en un creuer pel Carib,
doncs el medi ambient no m'ho agraeix, no? Prefereix les bombetes antigues que no pas això. Ja es parla també de dissenyar processos d'economia circular que augmenti la vida útil dels processos, i és interessant, però clar, hem de pensar que economia circular tampoc ho seria, no? Perquè és impossible ser 100% circular, però milloraríem bastant la situació, però hauríem d'anar procés per procés, estudiar-ho. O, per exemple, parlar de biocombustibles, que és el que estem fent. La solució, ja els avanço, serà una mica de tot, però no hi ha una solució 100%, però és una possibilitat, no? La gent diu, bueno, doncs biocombustibles, què estem fent? I, de fet, si mireu el canvi, els objectius de la Unió Europea pel 2030, clar, sembla que el 2030 no estem gaire preocupats, no? Reduir el 40% de les emissions, augmentar un 32% de renovable, per tant, sembla que anem per bon camí. Però no hi ha cap línia que digui estalvi energètic, reducció del consum, que potser és el que ens salvaria una mica més, no? De fet, si ens centrem, després anem als biocombustibles, però en les limitacions de l'electrificació de la societat, clar, parlaríem d'una doctrina tecnooptimista o solucionista que diria, bueno, podem mantenir els nivells econòmics actuals 100% elèctric. Això és una cosa que podria ser, però necessitem diners, no? Necessitem inversió. Clar, però per començar, no sé si podrem arribar a fer tantes eòliques i tantes fotovoltaiques només per la disponibilitat energètica, no? No perdem de vista que algú ha de treure el silici, moure el silici i fondre'l i fer-ne els panells. Disponibilitat de material. Les terres rares, que són els elements de moda, perquè estan a tot arreu, amb un cotxe, amb un mòbil, o amb una eòlica, o amb un míssil, són escassos. I, a més estan controlats per Xina, sobretot. Per tant, bueno. Però després també s'ha de tenir en compte que l'electricitat actualment no és una energia que es pot utilitzar a tot arreu. Hi ha usos que no són elèctrics. Com hem dit, l'agricultura de moment no és elèctrica. Un tractor, no existeixen tractors elèctrics a gran escala. La mineria no és elèctrica. Encara que tinguem un generador elèctric a la mina, però hi haurà un dièsel, per exemple. O la indústria, hi ha processos, com la siderúrgia, que són impossibles d'electrificar. No només per la temperatura, que podríem parlar, bueno, posarem un forn elèctric, però necessitaran carbó, no?, per fer acer, per exemple. O la indústria química. Aquesta és difícilment electrificable. Ja per matèria primera, no?, perquè els plàstics, bueno, o fertilitzants, etc. Per tant, 100% elèctric és difícil, però, això sí, augmentar elèctric i destinar recursos fòssils a aquestes indústries seria interessant, no? Si ara sortís un partit polític i digués, ei, ara a partir d'ara elèctric tot, i tot el que puguem, i el petroli destinarem a la química, al tractor i al transport marítim, doncs potser seria interessant, però ningú s'ha mullat per dir això. Clar, en un món 100% elèctric, i això només és parlant de cotxes elèctrics, fixin-se en quan hauríem d'augmentar la producció de tots aquests elements. I liti n'hi ha, o sigui, hauríem d'augmentar 2.898% la quantitat de liti que estem produint i n'hi ha. Si està en verd és que n'hi ha. Cobalt, el mateix. Terres rares, ja anem malament. Hauríem de pujar en un 655% i no n'hi ha, per estar en negre. Grafit, ho aconseguim. Coure, i coure és el crític. Perquè al final, per molta fotovoltaica, allà hi ha uns cables de coure que transporten l'electricitat, que podríem posar-ho d'alumini, però l'alumini no aguanta tanta temperatura i és que d'alumini tampoc n'hi ha. De fet, tornant amb el que dèiem abans, també hi ha el pic del coure. I el pic del coure, veig que està una mica antic, sembla que va ser en algun punt del 2020. Per tant, una societat 100% elèctrica no la tindrem. Un món. Potser un Occident molt més elèctric, potser sí, però un món 100% elèctric no el tindrem. Bueno, si continuem avançant i mirem les situacions d'energia fòssil actual, això vaig una mica més ràpid, semblaria que no hem arribat al peak oil, no? Perquè si mirem la producció de petroli al llarg dels anys, no ha parat d'augmentar. Llavors, aquí hi ha una certa trampa, perquè dintre aquesta corba es fiquen tots els petrolis, els superpesats, els de fracking, el petroli convencional, que seria el petroli Brent, i els biocombustibles. També estan en aquest sac. Llavors, sembla que no hi ha un problema de petroli. Hi ha una baixada aquí, que podria ser el Covid, no? Vull dir, no sembla que hi hagi un problema, però hi ha aquesta trampa. Si mirem el dièsel, només, aquí sí que hem superat el peak oil. Hi ha escassez de dièsel al món, n'hi ha, cada vegada més. I els Estats Units, per exemple, va consumir les seves reserves fa uns mesos, i ara les seves reserves estratègiques les va vendre o se les va cremar, i ara en necessita més.
Gas natural tampoc sembla que n'hi hagi, però en canvi, si comencem a mirar la producció a diferents zones, han començat a baixar. I això és abans de la guerra d'Ucrània, no? Quan ens van començar a tallar el gas, etc. Vaig més ràpid, això. O, per exemple, el carbó està estable. De fet, el carbó seria el recurs fòssil que tindrem durant més de temps. El problema serà si comencem a cremar carbó, no com a Alemanya, que van obrir aquelles mines de carbó, van arrasar 2 pobles, que ja no hi havia gent, però van obrir van ampliar una mina a cel obert, i Alemanya, que és com el gran país verd, crema carbó una altra vegada, i Japó, i molts països, i l'Índia. O urani, no? Urani també hi ha la solució energia nuclear, hi ha la mateixa idea, les reserves d'urani comencen a baixar. Tot i que d'urani es podria reprocessar i el podríem reutilitzar i reenriquir, tot això sí, però comencen a baixar. Per tant, ens queda només, diem, els biocombustibles. Biocombustibles podrien ser una solució. Són qualsevol, la definició de biocombustible seria qualsevol substància d'origen vegetal de la qual en puguem treure energia. I aquí entra el biogàs, però també la fusta. De fet, la humanitat ha utilitzat biocombustibles des que existeix, cremant fusta. Una definició una mica més concreta seria aquells líquids d'origen vegetal que poden ser substitutius del petroli. Això seria potser la que estem buscant aquí, encara que el biogàs no entraria en aquesta definició, però també seria un biocombustible. Aleshores, podem parlar de primera, segona, tercera i quarta generació, que ara els veurem. Normalment, els e-fuels entren en la quarta generació. I a dia d'avui, producció real, industrial, economia d'escala, només ho són de primera generació. Només tenim producció de veritat de primera generació. Hi ha una planta a Itàlia de biocombustibles de tercera generació. Hi ha algunes pel món de segona generació, però producció a escala industrial només de primera generació, en forma de biodièsel i bioetanol, que ara ho veurem. Però només són 2 milions de barrils al dia, quan el consum mundial són gairebé 100 milions de barrils al dia. Per tant, seria un 2% el que estem fent a dia d'avui, el que es fa, ja. Si ho calculem, veuríem, primera generació seria aquells biocombustibles que es fan a partir d'aliments humans, seria, per exemple, la remolatxa sucrera, la canya de sucre, el blat o el blat de moro, que són els típics. L'oli de palma estaria mig-mig, és alimentació humana, evidentment, però cada vegada té menys mala fama i, per tant, potser seria de segona generació, que són aquells que parteixen de fonts que no competeixen amb l'alimentació humana. I aquí tindríem o bé plantacions, com seria la palma, o bé directament residus, que seria potser el més interessant. Això seria poder fer servir fusta, però no un bosc, sinó restes de poda o fulles. O, per exemple, si pensem en el blat de moro, el que és la panotxa ens la menjaríem i el que és la canya la podríem destinar a fer biocombustibles, per exemple. Aquest seria interessant. La tercera generació implica fer servir algues. Són uns dispositius que són com si fos una placa solar que està plena d'un líquid amb unes algues, són d'un color verd. I allí, per fotosíntesi, són unes algues que tenen un contingut amb olis, per tant, després mataríem aquestes algues per treure els biocombustibles. I els de quarta generació són aquells, bàsicament, o bé que a través de la piròlisi del carbó, per exemple, el carbó no entraria, piròlisi de biomassa, trauríem monòxid de carboni i hidrogen, gas de síntesi, i després per Fischer-Tropsch faríem octà, el que fos, assimilables al dièsel, assimilables a la gasolina, etc. Aquí tindríem més idees. Primera generació són alimentació, segona generació serien residus, aquí el waste, o si no, camps energètics, o sigui, cultius que no competeixin amb l'alimentació humana, tot i que sí que competirien amb l'ús de la terra, per tant, tindrien un punt negatiu, o les microalgues serien ja de tercera generació. D'aquí passaríem a la producció de biofuels, en processos de triturat, assecat, etc., processat, i al final tindríem bioetanol i biodièsel. Bioetanol i biodièsel no anirien per Fischer-Tropsch, és molt més senzill, però aquí tindríem tota la llista de possibles combustibles. Però també hi ha olis vegetals. No hem d'oblidar que el senyor Diesel, quan va inventar el seu motor, era un motor estàtic, era el 1880, em sembla, estàtic molt gran, i el va fer per desenvolupament de les zones rurals dels Estats Units. I allò cremava oli de blat de moro, oli, no biodièsel de blat de moro, directament oli. Per tant, també seria un combustible, com tota la vida. Bé,
Aleshores, això són més diapositives d'aquestes. La idea, tot és molt bonic, no? De biofuels tindríem els de primera generació, bioetanol, biodièsel i biogàs seria com a partir de primera generació, però amb els residus d'aquests, de tercera generació, de segona generació i sintètics. Bé, les dues grans reaccions, ja les coneixen segur més que jo, el bioetanol i el biodièsel és la fermentació alcohòlica, no? Dels sucres passarem a etanol i s'ha acabat, o dels olis amb metanol passarem als èsters. Per tant, les reaccions són molt senzilles i no tenen més inconvenient, no? De fet, la reacció de la fermentació alcohòlica la coneixem des que fem cervesa i vi, per tant, és molt antiga, i per tant, seria bastant senzill. De fet, quan parlem de bioetanol, no té res bio, és etanol, com el que hi ha al laboratori. L'única cosa que té bio és que l'origen és orgànic, és una planta, però no és etanol. De fet, hauria de dir agroetanol, perquè bio sembla que sigui més net i en el fons és el que és. I en canvi el biodièsel seria també una reacció amb metanol, sosa o potassa, 60 graus i 3 hores, per tant és molt senzill. Hem de recordar que aquesta reacció, per exemple, la feien servir els americans a la Segona Guerra Mundial per fer glicerol i d'aquí fer nitroglicerina, no? Fer explosius. El biodièsel era un secundari, ells ja tenien dièsel. Ara l'interès és pel biodièsel. Per tant, són reaccions molt senzilles, però clar, que tindran uns quants problemes que veurem després. Els de segona i tercera generació la cosa ja canvia, no? Hem d'imaginar-nos, torno enrere, de segona generació ens hem d'imaginar que agafem la cel·lulosa o la lignina, la cel·lulosa i la hemicel·lulosa, la triturem d'alguna manera per trobar el monòmer de glucosa i arribem aquí. Per tant, segona generació podria ser una fermentació alcohòlica, però prèviament hem hagut d'alliberar la glucosa de la cel·lulosa. Per tant, la despesa energètica i de productes és molt més gran. O la hemicel·lulosa igual serien 4 sucres diferents, però seria la mateixa idea. Per tant, aquests tindríem una producció molt més limitada i, evidentment, amb una taxa de retorn energètic molt més baixa. Perquè, clar, si hem de gastar energia per triturar les fulles, però no és només triturar. Normalment es fa amb vapor d'aigua, una steam explosion, vapor d'aigua i temperatura per destruir la hemicel·lulosa i la lignina i accedir a la cel·lulosa. I després hidròlisis, àcida o bàsica. Tot això són etapes energèticament i químicament costoses per arribar fins a l'etanol i la fermentació. Per tant, això està en desenvolupament, evidentment. Això hi ha centres de recerca que ho estan estudiant, però no és una economia d'escala. No hi ha pràcticament producció de biofuels de segona generació. La tercera generació utilitzaria plantacions d'algues, ara després ho veurem, amb el contingut en greixos, que es convertirien en biodièsel. Recordem que no de sucre anirem a etanol i d'olis o greixos passarem a dièsel. Aquests no competeixen amb l'alimentació humana, però encara sí competeixen amb l'ús de la terra, fertilitzants, i l'ús de l'aigua. Bé, per tant, aquí tindríem uns feedstocks que serien la canya de blat de moro, fustes, toves, fustes dures, suig gras és fanàs en català, és aquelles herbes altes de les prades nord-americanes, una herba d'aquestes, una mica greixosa, aquesta ja no sé quina és. Tindríem aquí un pretractament, un tractament enzimàtic, una de construcció química, és igual, per arribar a aquests compostos i llavors hi ha sucres de 6 carbonis, de 5 carbonis o de lignina. Clar, això és interessant perquè hauríem de pensar que, ara direm coses positives, a partir de la fusta i dels residus de la fusta podríem treure combustibles i materials. Això és la base de la biorefineria, que en diríem. A partir de la fusta treure una gran quantitat de productes químics, però un cop més, de moment, difícilment competim ara amb el petroli. Quan no hi hagi petroli hi podrem competir? Sí, però no n'hi haurà. Però la sortida de productes serà molt més baixa que no pas ara. Per tant, l'economia futura segurament serà una economia, diguem, de creixement, una economia molt més simple, una economia, diguem, amb menys tecnologia. Si arribem a les algues, hi hauria la mateixa idea. Les algues són unes algues amb contingut amb greixos, capturaran CO2 a partir de la fotosíntesi, creixeran i quan les tinguem més grans les assequem i en fem combustible, biodièsel seria en aquest cas, per motors de combustió. Això seria una foto d'una empresa que es dedica a provar això. La idea és uns panells solars tèrmics
amb un líquid a l'interior que està ple d'aquestes algues. I aquí directament surt el líquid amb les algues i se'n va a uns dipòsits on ho transporten i el que sigui. Vale. Llavors, ara el que preguntava el doctor Garcia és què és el B5 i què és el B7. De fet, com hem dit que la tecnologia del biodièsel ja existeix i que el biodièsel i el bioetanol ja es fan, des de la Unió Europea es busca reduir el consum de combustibles fòssils, de fet es busca reduir les emissions de CO2 i hem de recordar que si fem servir un biocombustible, la seva combustió no emet CO2. La idea és que el CO2 que emet durant la seva combustió és capturat per unes plantes per créixer i, per tant, el cicle és d'emissions zero. Això ho hauríem d'estudiar millor, però la idea general és que cremar fusta no aporta més CO2 a l'atmosfera que el que ja hi havia, perquè en algun altre lloc una planta ha crescut amb aquest CO2 que hem emès. Per tant, la idea és aquesta i, per tant, s'accepta que cremar biocombustibles, ja siguin fusta, ja siguin biodièsel, no emet CO2. Clar, la idea és la de sempre, si cremem un roure que ha trigat no sé quants anys a créixer, hem descompensat el cicle. Si nosaltres cremem un biodièsel que cada any estem fent al mateix camp, doncs potser sí que ho podríem acceptar. Llavors, tenint en compte que cremar aquests combustibles és bo pel medi ambient, en tot cas redueix el CO2 atmosfèric, no n'aporta més, la Unió Europea obliga, i primer es va subvencionar, però després es va treure la subvenció, a que quan nosaltres posem benzina hi hagi una part de biocombustibles. Per tant, E5, allò que posa sortidor, vol dir que estem posant gasolina amb un 5% amb etanol. Ja, a dia d'avui, el 5% del nostre dipòsit tindria etanol directament, per llei. I el de dièsel tindria un 7% de biodièsel. Per tant, ja s'estem fent servir a dia d'avui els biocombustibles, no com a substituts del 100%, sinó una petita part. Una petita part perquè, de moment, no tenim capacitat per fer-ho al 100% i per altres problemes que ja veurem, sobretot problemes de corrosió, problemes d'higroscopis, retenen humitat, problemes de microorganismes a l'interior del motor. Per tant, no és bo pel nostre motor aquests combustibles i per això els posem en poca proporció, perquè així aprofitem sobretot els additius que ja té el dièsel del petroli o la gasolina del petroli. Podríem fer-ne més? Sí. Tècnicament, un motor dièsel acceptaria sense cap canvi un 14% de biodièsel. Perdó, estem en aquest valor de 7. Clar, en un principi, aquí va venir un boom perquè es va creure que els agricultors occidentals, de cop, tindrien la producció de gasolina a Espanya. Imaginem Castella fent blat, o l'Urgell fent blat, i aquest blat convertir-lo en sucre, en cel·lulosa, i ara sucre, i en etanol. Però, clar, després es va veure que, per començar, no estava tan desenvolupat i, per exemple, Argentina va inundar el mercat europeu amb biodièsel de soja. Per tant, la cosa ja no acaba tan clara. Però, bàsicament, el TRE associat era molt baix. La taxa de retorn energètic no era excessivament alta. I a dia d'avui, els agrocombustibles que es produeixen i que són més o menys rentables són els que venen de sud-est asiàtic, que sortirà després, Malàcia, sobretot amb oli de palma, Argentina, amb soja, Mèxic, amb blat de moro, i Brasil, amb canya de sucre. Però això són els que realment produeixen a dia d'avui, amb unes implicacions ètiques importants. Per exemple, oli de palma tindrà els problemes de deforestació associats i ja sabem. Argentina, diem, ús de la terra, igual que Mèxic, desplaçament, en el cas de Mèxic és desplaçament de la població indígena dels seus camps per les grans corporacions, i en el cas de Brasil és, les condicions d'un treballador de la canya de sucre al Brasil és quasi de l'esclavitud del segle XVIII o XVII, no són precisament grans condicions laborals. I a més, no hem de perdre de vista això, que continuem necessitant grans quantitats de fertilitzants, de pesticida, tractors, màquines de processats, i per tant, continuem necessitant dièsel per fer-ho servir. Això no s'ha de perdre de vista. I actualment, ja ho hem dit, és 2 milions de barrils al dia. Bé, avançant una mica més, queden els e-fuels. I els e-fuels encara és una idea més bona, perquè els e-fuels és... Tenim aquí el diagrama. Seria agafar diòxid de carboni de l'atmosfera, capturar-lo, separar-lo de l'aire, del que pugui tenir, o sigui, treure el màxim possible que poguéssim, agafar energies renovables per fer hidrogen de l'aigua, i recordem que l'hidrogen, evidentment, gasta més energia que la que ens produeix, perquè aquí al final la termodinàmica encara mana.
però si fem servir energia fotovoltaica o energia eòlica sobrant o energia nuclear sobrant, en el fons podríem fer hidrogen, no?, de l'aigua. El problema seria d'on traiem l'aigua, això seria un altre tema. Aleshores tindríem hidrogen, tindríem diòxid de carboni, amb algun procés, per exemple, aquí al laboratori on treballo jo, amb un reactor de plasma, per tant, aportant energia elèctrica, convertim el diòxid de carboni en monòxid de carboni, i llavors tindríem gas de síntesi, CO més hidrogen, i ara sí que amb una síntesi de Fischer-Tropsch, que ja la tenim bastant estudiada, podríem treure una gran quantitat de combustibles. Serien fraccions assimilables al querosè, fraccions assimilables al dièsel, a la gasolina, etc. Llavors, això és interessant de veritat, no? Perquè la foto hi és. Si tenim renovables suficients, si tenim aigua suficient i CO2 en tenim que sobra, perquè ja en tenim massa, podríem dir, si realment l'aport energètic el tenim, la síntesi de Fischer-Tropsch la coneixem, doncs diríem, bueno, tenim un recurs que ens pagarien per treure'ls de sobre i podríem arribar a fer e-fuels. Això és correcte i té sentit. El problema és que a dia d'avui està molt poc desenvolupat. Ja no és només la despesa energètica, sinó és qui paga per posar aquestes instal·lacions. I qui paga? Doncs paga Porsche. Vull dir, això és una instal·lació de l'any desembre del 22, diu, inaugurada oficialmente la planta piloto de e-fuels en Chile. Porsche va pagar no sé quants diners, aquí hi ha el link, hi ha un generador eòlic per fer això, en algun lloc hi haurà aigua, això sembla un desert, però potser tenen aigua en algun lloc, diòxid de carboni en deuen tenir i fan aquests e-fuels amb aquesta planta. I aquí també va sortir aquesta notícia, els mateixos, un litro de combustible sintético cuesta hoy 2.800 euros. Clar, la foto és per fer la carrera de Porsche, no? Vull dir, 2.800 euros de fuel. La primera fase, 130.000 litros año, tornem-hi, els números sembla, ualla, 130.000 litros año, a 2.800, però diu, tranquils, al 2025, 55 milions de litres any a 57 euros al litre. Bé, potser ens ho podríem plantejar, però clar, 55 milions de litres any són 947 barrils al dia, quan el consum mundial són 100 milions de barrils al dia. Per tant, és una mil·lèsima part, una 10 milionèsima part del consum mundial. Per tant, tornem al de sempre. Potser només els rics es podran plantejar tenir un motor de combustió, en aquest cas de biocombustibles. La cosa és que potser això dels e-fuels, ara sembla molt dramàtic, però potser sí que en un futur relativament llunyà ho podríem aconseguir. El problema, per exemple, és l'aigua. D'on traiem l'aigua? Perquè aquest serà un altre tema que no discutirem aquí, però tothom es puja al carro de l'hidrogen. I l'hidrogen necessitarà aigua si és hidrogen verd. I jo, per exemple, que el meu avi era de Tarragona i m'ho conec una mica, allí el riu Francolí baixa sec. Doncs ara Repsol ha de fer una planta d'hidrogen al riu Francolí. Diu, no agafarem aigua del Francolí, agafarem del mar. Dic, bueno, però és que fa ser una altra desaladora. Per tant, ens pugem al carro ràpidament, però l'aigua serà un problema. Tindrem combustibles, però d'on sortirà l'aigua per fer hidrogen? Per tant, la situació, ja us he dit que no li agradaria gaire, vull dir, no és per tirar coets, la situació és aquesta. Els biocombustibles tindran uns punts positius claríssims. Podríem treure una font d'energia domèstica. Podria ser, ens la podríem fer nosaltres mateixos, ho vulguem. Sembla sostenible, dona estabilitat. Tot això és correcte, però té uns punts negatius que ara veurem amb bastant més detall. Per exemple, claríssim, competeix amb l'alimentació humana. Aquells productors que hem dit, l'any 2011 als Estats Units va desviar el 43%, se m'ha colat aquí, de blat de moro, de producció de blat de moro, a bioetanol, amb una TRE 1 o una mica més alta que 1. Vol dir que en feien tant com el que gastaven per fer-ho. A nivell mundial, 6,5% dels cereals i 8% dels olis vegetals es destinen als agrocombustibles. Clar, potser a Europa no sembla que hi hagi problemes alimentaris, però si els biocombustibles els fem a Mèxic, que potser sí que n'hi ha, no és molt ètic. Argentina destina grans quantitats de conreu a la soja per produir biodièsel amb un TRE de 2. Per tant, aquest podria ser rentable econòmicament. I la de bioetanol del Brasil, que és la que dona, no és la millor, però dona bones relacions, els treballadors són condicions esclau, clarament. I finalment,
sembla que oli de palma a Malàcia dona bons resultats econòmics. Però un cop més, deforestació, que si els orangutans no tenen casa, etc. Són uns impactes importants que al final no perdem de vista que algú ha de portar aquest biodièsel de Malàcia fins a Barcelona o fins on sigui, amb vaixells que gasten dièsel. Per tant, no ho tenim molt ben solucionat. Hi ha problemes tècnics també. L'etanol d'origen vegetal és corrosiu i, per tant, igual que amb els productes del petroli, però necessitaria additius. Per això, de moment, el barregem amb gasolina per aprofitar aquests additius. El biodièsel no és perfectament equivalent al dièsel de petroli, és una molècula més higroscòpica, acumula aigua i, per tant, aportarà corrosió, menys poder calorífic. I aquesta és interessant, no? Proliferació de bacteris. Per tant, si fem una mica, ho pensem i fem una mica com de ciència-ficció, és com estem creant malalties humanes en vehicles perquè els alimentem amb menjar humà, no? Vull dir, els vehicles no necessitaven biocides. Sembla que els cotxes puguin tenir Covid, no? Perquè els hi posarem biodièsel i com que el biodièsel permet el creixement de bacteris, les empreses han d'afegir biocides perquè no proliferin aquests bacteris. I, finalment, el d'oli de palma té un problema que no sé si han vist mai, i això ho vam fer al laboratori un dia amb una treball de final de grau, vam fer diferents biodièsels, vam aconseguir oli de palma i no és oli, és més com mantega, és molt més espès. Per tant, a temperatures relativament fredes, però no molt fredes, ja es pot solidificar i, evidentment, té un problema de fluïdesa a dins del motor. I aquí tindríem aquest gràfic, tot això ho he tret d'una publicació dels Estats Units, que és del Departament de Defensa, o sigui que, sembla que ho poden saber. Aquí tindríem la taxa de retorn energètic, tindríem la línia vermella, ens marcaria la mínima per sobreviure a l'economia actual i la verda, la mínima per créixer. Doncs tindríem aquí els de segona generació i aquí els de primera generació, que estirant una mica arribaríem al mínim per sobreviure. Clar, en canvi, la fusta, cremar fusta, evidentment, directament, tindria sortida. Però tampoc podem cremar tots els boscos, no? Petroli, gas natural, nuclear, etc. I això és el que dèiem, no? Una tassa de retorn energètic de 8 a 1 vol dir que de 9 barrils de cru que trec, un, per exemple, anirà a productes químics, lubricants, etc. 8 aniran a fer combustibles i un l'haurem de gastar per extreure aquests barrils. Clar, el bioetanol d'aquesta superfície de blat de moro podríem arribar a treure 52 barrils d'etanol que es convertirien en 32 per tancar el cicle i una sortida que aniria a altres usos, aquest que seria alimentació, vull dir, per poder treure menjar. Per tant, això seria 1,25 a 1. I després parlaríem també de la densitat energètica. Aquesta comparativa del mateix estudi ens indica la superfície necessària per cada tipus d'energia. Tindríem l'etanol de blat de moro, seria tota aquesta superfície, que són aquestes milles quadrades. La nuclear, en canvi, 0,1 milles quadrades, l'eòlica, la solar o un pou de petroli. Per tant, clarament, taxa de retorn energètic baixa i ús de terreny molt alt. I, a més, també existeix el pic dels biofuels. Evidentment, això no és un pagès, una família produint-se la seva gasolina, sinó que és agroindústria, necessitem grans extensions de terreny i, per tant, acabem necessitant fertilitzants i dièsel. Per tant, existeix un pic de petroli, un pic de biofuel. De fet, aquests gràfics dels Estats Units es veuria, per exemple, aquí, que sembla que es va arribar al pic d'etanol perquè al final gas natural per fer combustible no n'hi ha tant, perquè al final dièsel és més car i per tant també hem arribat a un màxim de producció. Això seria un cas, això és un vídeo, però ja ho veurem si de cas. Això era, perdó, un vídeo que ara potser vaig una mica just. Això seria un cas d'èxit, perquè no tot és dolent, però en aquest vídeo és un projecte realment d'economia circular, aquest sí, en el que tenim un cultiu autòcton, això és a Malàcia, a Indonèsia, que és la palma sucrera, no és la palma d'oli de palma, en treuen sucre i ens hi hauria tot el procés, això sí, d'economia circular per treure tant electricitat, podríem treure adob i algues pel bestiar, podríem treure'n
matar i podríem treure etanol. Per tant, quan la gent pensa en una economia circular energètica del futur, pensaria en això. Però si veuen el vídeo, veuran que en aquell poble tenen una moto, no tenen un tot terreny. I la gent té un endoll, no té 10 quilowatts de potència a casa. I la gent calenta la cuina amb un fornet, no té el nostre consum. Per tant, la idea és, sí que poden ajudar, i tant que sí, però si baixem el nostre consum energètic, no al nivell actual. Bé, per tant, ja estic acabant, no sé si us he avorrit molt. Possible sortida de la situació actual. Això ho poso als meus alumnes i els hi fa molta gràcia. Perquè al final arriben dient, bueno, i què hem de fer? Què passa? Jo sempre dic la mateixa frase, dic, jo estic estalviant per comprar-me un burro. Diu un què? No, un burro, ja està. No sé com serà el futur, però de moment tindré un burro. Clar, la situació actual, parlem de la crisi energètica, però potser és una crisi estructural. Estan començant a fallar moltes coses. Llavors, la gent planteja moltes alternatives, no? La que agrada més és la sortida tècnica. És aquella idea que la ciència ens salvarà, la tecnologia ens salvarà, que sempre hi haurà alguna cosa, el que diem doctrines solucionistes, l'hidrogen verd, l'electrificació, els nous materials, el reciclatge. Després hi ha la sortida espiritual, que és Déu ens salvarà, i això als meus alumnes els fa molta gràcia. Diu, com pot ser? Dic, bueno, no, tu si rius d'això, en el fons la sortida tècnica és la mateixa, és aquella idea que la tècnica ens salvarà o Déu ens salvarà. Hi ha gent que creu en la tècnica i no sap què és, no sé, un electró, o què és el cobalt, per dir alguna cosa. Però quan jo poso sortida espiritual em refereixo, per exemple, a aquestes coses d'aquestes religions més protestants, carismàtiques, de que, bueno, si la Bíblia diu que dominaràs la tierra, doncs dominaràs la tierra, Vull dir, ja no passa res, Déu ens salvarà. Hi hauria una sortida política, fa falta més regulació econòmica, fa falta més incentius. Individualista, aquesta és molt bona, Col·lapsisme, es parla molt de teories del col·lapse, de l'apocalipsis que ve, de què farem. O la sortida cultural, aquesta és la bona, és canvi de model econòmic. I aquí hi ha aquestes teories del decreixement, aquests termes que són el bon viure a Sud-amèrica o a Àfrica i a Sud-amèrica. En tot cas, evidentment, la sortida potser és un canvi cultural, és una mica de tot, però tenint en compte sobretot una baixada del consum. Perquè si no, ens porta a uns conceptes que cada vegada sentirem més, que és l'ecofeixisme i l'etnocentrisme. L'etnocentrisme és aquesta idea que ja tenim assumida, crec que és que, bueno, Occident, fem les coses bé, pobrets de l'Àfrica, els hi portem la nostra tecnologia i ja ho farem tots més bé. Això és una mica... Jo crec que, de fet, hauríem d'aprendre dels pobrets. I l'ecofeixisme és una cosa que de vegades ho hem de plantejar de la següent manera. La idea és, si al món hi ha 8.000 milions de persones i no hi cabem, potser si en matem 7.000, hi cabríem tots més bé. I llavors, aquestes idees de que cada vegada haurem més migracions per culpa de canvis climàtics, la idea de que es morin al Mediterrani, els immigrants, total, són menys, no passa res. La idea que a Sri Lanka es morin de gana, mentre els turistes hi van, total, que es morin, sí, total. Al final nosaltres, a l'Occident, ja ens quedarem amb els seus recursos. Això és l'extrem de l'ecofeixisme, evidentment. Però la idea hi és. Per exemple, si anem a ecofeixisme més petit, és aquell concepte, de que a les Canàries, la gent, els cambrers dels hotels de les Canàries no poden, no tenen aquesta primavera, no tenen aigua a casa seva, perquè hi havia sequera, però els hotels sí que n'hi havia. En canvi, el treballador de l'hotel veia com la gent es dutxava i a l'arribar a casa seva s'havia de dutxar amb garrafes. I això no és, no sé, no és Sud-àfrica, és Canàries. Per tant, això cada vegada ho podem arribar a veure més. Llavors, si hi ha solucions, podríem parlar de creixement. De creixement és interessant, la idea és consumir menys, poder fer, hi ha alternatives, però poder fer menys, la idea seria aquesta. Es pot fer tot, però no al mateix nivell. Vull dir, potser no farem la volta al món mai, o potser no farem 2 viatges a l'any mai. De fet, per anar bé, aquesta és bona, hauríem de reduir el consum actual en el 50%. Llavors, si jo vaig mirar què vol dir el 50%, 50% vol dir viure com es vivia a Espanya l'any 1989, que no estaven tan malament. Jo hi vaig viure en aquell moment, vull dir, i tinc bons records. Era jovenet, però tinc bons records. Ara, ni mòbils, o tants mòbils, ni tants internets, ni tant consum energètic, ni tants viatges, ni tant, Però si tot el món s'hagués d'aguantar amb l'energia actual, tot el món, vol dir el Marroc, Espanya, Sud-àfrica, etc.,
hauríem de viure com a la França dels anys 60 i tampoc es vivia tan malament, suposo, ja no hi vaig viure jo, però a la França dels anys 60 tampoc era una cosa tan dramàtica. Però ens hauríem d'anar plantejant això, no? I si ho tenim, som conscients, doncs potser ho aconseguirem, no? I entre tots ho podrem aconseguir. Però si no en som conscients, vindrà algú altre que ens prendrà els recursos per utilitzar-ho ell, no? Vindran... I desgraciadament sembla que serem Occident que ho farem als altres. Però també pot arribar un dia que als Estats Units que pensin que no, es parla que el dia 1 de juny els Estats Units entren en bancarrota. O sigui, podem veure que els que eren els nostres aliats ens comencen a fer la punyeta pels recursos. I crec que fins aquí, això està molt, és per acabar bonic, no? Quins són els principis del decreixement? Jo m'agrada molt aquesta idea, això és molt infantil, però fa gràcia, no? Ser sostenibles, ser circulars, no? Cooperar entre nosaltres. Per això hem dit, les doctrines aquestes col·lapsistes busquen una persona, vull dir, és aquella idea americana dels zombis, no? O d'aquella persona que se'n va a viure a la muntanya amb una escopeta i unes llaunes de sardines i aquell dura 2 dies, no? Ens hem d'ajudar entre tots per realment sobreviure. Producció útil, compartir, evidentment, producció local, workless, no? Treballar, podríem parlar de la, no ho diré baixet, la jornada de setmana de 4 dies, també, ja es comença a sentir, i ja està. I fins aquí la meva presentació. Aquí he afegit la bibliografia associada d'aquesta presentació per si us interessa. Fins aquí la presentació. Espero no haver-vos avorrit gaire. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Pou. Comencem ara un torn obert de preguntes. No sé si us ha quedat clar, no? Aquests conceptes que havia comentat al principi. Jo crec que ara anirem tots a la benzinera i mirem, ostres, E5 o B7, i dic, un 5% d'etanol ja tenim aquí dins, i mirarem el cotxe a veure si surten bitxos d'allà dintre, no? Dic, a veure, no? Molt bé. Algun comentari? Hi ha una petició de paraula. No sé si han portat un micro. Sí. No m'he tocat perquè no estava al tema, però en podem parlar, cap problema. Llavors, jo per energia nuclear es refereix a fusió, fissió o les dues? No, si comencem amb fissió, fissió ja saben que és una energia que tenim bastant dominada, de moment, sembla, amb les seves limitacions. Primera, és igual la nuclear que parlem, però no perdin de vista que sempre farem electricitat, no farem petroli. Per tant, si la substitució és del petroli, no ho tenim bé. Ara, podríem agafar l'energia nuclear per fer hidrogen i e-fuels, ho podríem fer, i tant que sí. Per tant, s'obre una finestra d'esperança. Pel que fa a l'energia de fissió, que realment és una energia que torna a guanyar interès a Europa, o sigui, als anys 50, 60, sobretot, a Espanya als 80, després va venir l'accident de Txernòbil, van venir el desenvolupament de les renovables i no va agradar la cosa, ara torna a guanyar interès. La nuclear té unes limitacions importants, que és, per exemple, l'urani. L'urani a dia d'avui surt de Kazakhstan, de Rússia, de Canadà i de, per exemple, el Níger, entre d'altres. Llavors, Kazakhstan i Rússia són russos, no ens entraria a nosaltres. Níger hi havia França, no? França tenia aquelles tropes al Sahel que era per lluitar contra Boko Haram i tots aquests, i realment era per assegurar-se el subministrament d'urani per a les seves centrals nuclears. França va ser obligada a marxar del Sahel, ja no hi són, i ara hi ha els russos. Per tant, és un altre moviment rus. Canadà és un subministrador d'urani a tot el món. I no perdem de vista que l'urani, evidentment, té una vida útil bastant més llarga. O sigui, podem parlar de reenriquir d'urani i tornar a reenriquir d'urani i encara podem parlar d'agafar els residus nuclears i processar-los en centrals espacials. Aquestes que ja n'hi ha 3 o 4 al món, em sembla que són per processar els caps nuclears, bombes atòmiques. Per tant, podríem plantejar fer aquest tipus de centrals nuclears, i tant que sí.
I si realment el món fos d'una altra manera i tots ens estiméssim i no ens penséssim que en tirar la bomba al veí podríem agafar aquestes armes atòmiques i treure'n energia, i tant que sí. I duraríem uns quants anys més i potser serien anys suficients per fer una transició energètica com Déu mana. Però llavors hi ha unes altres limitacions, a més, que, per exemple, l'estiu passat, França, que és el gran país nuclear d'Europa, va tancar centrals nuclears, perquè algunes estaven en manteniment i algunes, com que els rius baixaven tan baixos, amb tan poca aigua, no tenien capacitat de refrigeració. Per tant, es van veure obligats a parar centrals. Llavors, això una cosa. Això, vull dir, no sé si... De moment a fissió, després anem a fusió. A mi el tema central nuclear ho veig com una... Potser no com una solució a llarg termini, però sí com un parche per aconseguir un canvi més o menys ordenat, no un desmadre. Però hi ha un altre problema. Imaginem que totes aquestes prediccions de que el 2030 no hi ha recursos, el 2030 no hi ha... Clar, hi ha un problema que hem de tenir en compte, però això seria ciència-ficció, que és, imaginin que comencen a fallar les centrals nuclears i no hi ha capacitat de resposta. No? Imaginen un cas distòpic absolut que, de cop, un dia ens trobem que França no té electricitat perquè han parat la meitat de les centrals, perquè en un lloc no tenen gas, perquè no tenen renovables, el que sigui, hi ha un accident en una central i no es pot accedir o no es pot parar aquest accident. No? I en el cas extrem és el nuclear popcorn, no? Com les palomites de maïs, no? Que van patant pop, pop, pop. És com si tot el món comencés a patar les centrals nuclears i no hi hagués capacitat de resposta. Però això, repeteixo, és un cas ciència-ficció, distòpica, el que vulgui. Jo la nuclear la veig com una solució? No. Com un parche temporal? Sí. Però pensi que, per exemple, repetim, la nuclear és electricitat i hi ha èpoques de l'any, com ara, que l'electricitat és barata. O sigui, a Espanya portem 20 dies amb una producció renovable bestial i no hi ha consum. Per tant, ningú es planteja fer una nuclear a Espanya. A Finlàndia en van fer una fa, no sé si 6 mesos la van acabar i no l'han posat en marxa perquè no hi ha demanda elèctrica al país. Per tant, és aquest problema, no? Sabem fer electricitat, no sabem fer dièsel. L'altre tema és la fusió. La fusió, aquest projecte que s'està fent aquí al sud de França, ITER, hem posat moltes esperances en ell i esperem que funcioni, però la notícia, si se'n recorden, abans de Nadal va sortir una senyora nord-americana, una ministra, jo no sé què havia de ser, una notícia. Hem aconseguit per primera vegada la fusió, hem guanyat energia amb la fusió. I llavors la gent ja es va desmadrar i va pensar que de cop la segona llei de la termodinàmica no servia. I si miraves una mica, ells deien del làser, perquè aquella fusió va aconseguir amb làser, del làser, de 2 megajoules de làser, traiem 3 megajoules de fusió d'hidrogen. Pues serà veritat, no? Però des de la roda de premsa, un li pregunta cap al final, diu, però vostè està dient que de l'endoll fins a l'hidrogen hem guanyat de 2 a 3? Diu, no. De l'endoll vam treure 300 megajoules per activar uns làsers que van donar 2 megajoules i en va produir 3. Per tant, al final era de 3 sobre 300. Per tant, era una bona notícia, però no era la definitiva. És la sempre. Sempre hi ha com 50 anys per acabar amb la fusió. Ara, la fissió, la convencional, és això. No hi veig un gran problema. L'únic problema és aquest, que farem electricitat i no gasolina. I de moment el món necessita gasolina. Hi ha 2 paraules més. Teniu la paraula, el primer ha sigut vos, però doneu el nom, per favor. Conrad Rovira. L'electròlisi de l'aigua, en el cas bo, em sembla que podríem arribar a parar d'un 70%, 70-75%. Bo, sí.
Bueno, aquí molt baix, no, la captura de carboni està en vies de desenvolupament. De diòxid de carboni a monòxid de carboni, el que fem nosaltres al laboratori és un drama de rendiment, però com que tenim unes plaques fotovoltaiques, podem dir que és correcte. No li sé dir, depèn del producte final, suposo. Posem 60. – 25%. Sí. O sigui, si la pregunta és per què no fem un cotxe elèctric, té tota la raó. Bueno, jo crec que aquí hi ha una cosa que és bona, no ho sé, jo m'he oblidat de dir una cosa que és important. Bueno, primer, aquí darrere hi ha una idea de reduir el CO2. Això no és una mala idea, però clar, també... Jo vaig tenir aquí un professor que es deia doctor Victori, que segurament el coneixen, Pare Victori, el coneixen, que un dia va deixar caure, bueno, no sé el CO2, no sé per què ho convertim, plantem arbres. Doncs això també és una bona idea, no? No ho sé, potser és millor. Però en tot cas, reduir el CO2 potser, si ens ho paguessin, no? Si diguessin, tu converteixes el CO2 en CO i hi ha una prima per al CO2, doncs t'ho pago, vale, ho podríem discutir. Per tant, potser no és una mala idea i almenys reduir una mica el CO2 atmosfèric. L'altra cosa és, aquest diagrama d'aquí, que s'ha inventat Audi, em sembla en aquest cas, o Porsche, no té molt de sentit, perquè si estan desenvolupant ells mateixos cotxes elèctrics, és millor carregar, com diu vostè en el fons, de l'electricitat de l'eòlica, carregar el cotxe. Vale. El que hi ha aquí darrere és aquesta necessitat dels biocombustibles, perquè això sí que m'ho he oblidat de dir-ho. Els biocombustibles tindran un mercat segur importantíssim, que és el que no hi ha substitució amb electricitat, que és l'agricultura, el transport aeri i potser el transport marítim. Per tant, hi haurà coses que no podrem electrificar de cap manera i doncs potser a menys nivell sortiríem del pas amb biocombustibles. Per tant, això potser ens hauríem de mirar com arribar fins aquí. No, aquest cotxe el borrem el cotxe i ens quedem en el biocombustible. Però energèticament és un drama. Però per això li vull dir que, en el fons, la idea que hi ha aquí darrere és, si som tan capaços de fer electricitat en forma de nuclear o en forma d'eòlica o en forma de fotovoltaica i ens arriba a sobre l'electricitat i no la podem acomodar en bateries o amb el que sigui, en fem una massa, que això és interessant, no? Perquè si ens sobra electricitat, què podem fer a dia d'avui? Carregar una bateria que acabarà perdent-la perquè es dissipa, bombejar aigua amb una hidroelèctrica reversible, que és el que fem entre Ascó i Moradets Bacerca, que estava a Ribagorça, o fer una massa, que la massa sí que no es dissipa. Aquesta massa es pot dir hidrogen, o es pot dir metanol, o es pot dir e-fuel. Per tant, seria interessant. Però clar, tornem a ser de sempre. Això és, sobra energia i en comptes de perdre-la, faig un biocombustible. Sí, puc comentar aquí una coseta, també, no? Al respecte, que o sigui, tot aquest es basa en el tema de, bueno, com que ja tinc l'energia solar aquesta, doncs, bueno, el rendiment no m'importa. Però al darrere hi ha tot el tema d'aprofitar les inversions que hi ha, molts grans, no? En fàbriques de motors, no? Amb aquestes tecnologies, aquest know-how. Perquè ara, si tots passem al cotxe elèctric, el 50% del cost del cotxe elèctric és la bateria i tot el know-how està a Xina. Llavors, aquestes grans empreses, no? Aquí tenim el cas al Prat, no? Que tenim Gearbox, que fan les caixes de canvis de tot el grup Volkswagen. No? Què farem si no fem cotxes d'aquests? No? Llavors hi ha al darrere tota aquesta pressió per mantenir tota aquesta estructura també.
Totalment d'acord. De fet, si vostè té l'experiència de l'escala de veïns, sabrà que posar-se d'acord amb el seu veí de Rambla és impossible. Imagini's tot el país o tot el món. Per tant, això arribem al punt de que peti tot i ja sortirem de les cendres. No? Al final arribes a aquesta conclusió, que col·lapsi i ja veurem qui queda i com ens en sortim. I això és trist, perquè jo tinc 3 fills, m'entén què vull dir? Vull dir, això no hauria de ser això, però... Té tota la raó. Això també hi ha exemples, no? Sortia sempre, per exemple, d'huracan Katrina allí a Nova Orleans, tot això, quan va quedar arrasat, la gent sembla que no, espontàniament van ajudar el veí. I després, quan s'hi va ficar l'Estat a posar diners, a arreglar-ho tot, llavors la gent va començar a retirar-se. No? Però sí que és veritat, jo confio en la gent. Vull dir, jo no crec que quan peti tot hi haurà aquí una guerra de bandes, però podríem parlar d'un tecnofeudalisme, per dir noms d'aquests, neologismes d'aquests. M'entén? Vull dir, miri, potser la cosa bona és que quan peti no hi haurà gasolina i no hi haurà exèrcits tampoc. Això és un avantatge que s'ha de tenir en compte, no? Clar, i un tiratxines encara ens el podem fer tot. Sí, i tant que sí. Però sí, són coses que a mi em sap greu, però jo a casa explico aquestes coses i la gran, el petit el tinc allí darrere, que avui ha vingut aquí amb nosaltres, però la gran, que és molt sentida, un dia se'm va posar a plorar perquè em va dir que ella això no ho veia, no hi podia, no ho podia entendre. Què vol dir? Què faré jo? I tal. Això la gran. La segona, que ja és viva la Pepa, que ens comprarem un burro. Va, estupendo, i plantarem un hort. I el petit va deixar caure. Diu, així no faran falta diners. Ostres, doncs dic que és el més llest de tots. No faran falta diners, al final. No? Vull dir, no sé, hi ha una economia que al final... I això sembla un drama, vull dir, això sembla de pel·lícula, Jo no sé en quin lloc arribarem. Però jo he passat d'una situació d'angoixa a una situació sí, conformisme. Col·lapsonauta, es diu. Això vaig llegir un llibre que es deia era col·lapsonauta. Vindrà el col·lapse, doncs intentem navegar-lo com puguem. Una altra paràbola, sí. Sí. No. Claro, això, més ràpid, això entraria. En el pack aquest... Sí. Sí. Sí, té tota la raó. Sí. Clar, és que clar, el que no ha sortit, per exemple, és per a la segona generació a partir d'odis de fregir d'un restaurant. Clar, llavors, però el problema, de moment, ve a ser de sempre, que no n'hi hauria per tothom, no? La idea és... No,
Sí, correcte. Sí, aquí potser m'ho he passat massa ràpid, però té tota raó. I tant. Sí, sí, jo volia afegir que el doctor Pou és el nostre professor de tecnologia energètica al màster d'enginyeria industrial i sempre organitza una visita, vale? I aquest any era, per exemple, a la planta de revalorització de residus de Tersa, vale? I allà és on t'expliquen el biogàs i tota la producció que fan, que és aquesta quarta. Vull dir, a mi m'agradaria que s'emportessin la idea de que és correcte i és possible, però no mantenir el nivell actual. Ajuda una mica, sí. No és l'única solució, ajuda bastant. Si no, no estaríem aquí. També és veritat, això, no? No sé si hi ha una altra paraula. Sí, sí, per favor. Sí. Bueno, sí, aquest vídeo seria... aquesta imatge seria... no seria 100% elèctric al món, sinó els vehicles elèctrics. Tot i així sorprèn, eh? Bueno, el coll d'ampolla real és el cobalt. No perquè no n'hi hagi, sinó perquè el cobalt surt pràcticament tot... Bueno, pràcticament tot no. És que ho tinc aquí en una altra diapositiva, però del Congo. Llavors, el Congo té dos... Quan es calculen aquestes coses hi ha dos problemes. Un és la concentració de la producció. Hi ha un índex que donen que és concentració de la producció i, per tant, si només hi ha un actor, hi ha risc. I un altre és combinar aquest amb la governabilitat del país. Seria un índex més social, no? Si hi ha estabilitat política, etc. I també un ens diu si està molt concentrat i l'altre és si hi ha risc de ruptura de cadena de subministre per una guerra o el que sigui. Aleshores, el pitjor de tots és el cobalt. Cobalt sembla que n'hi ha per a la mobilitat elèctrica, però està concentrat al Congo i, a més el Congo és un país amb problemes polítics importants, induïts per Occident o no, o el que sigui, però, per tant, de tots ells el cobalt és el pitjor de tots, tot i que sembla que n'hi hagi bastant. El liti, actualment, es consideren només reserves de liti que hi ha a Austràlia i a Xile. Se sap que hi ha reserves a Bolívia, moltes, però de moment sembla que no s'exploten, no? El país no té interès en que entrin als Estats Units, ho volen explotar ells, i de moment no es comptabilitzen aquestes reserves. Però a mi també em sorprèn això, la veritat. Jo no sé... No sé fins a quin punt pot ser cert. I més tenint en compte que el liti, si hi hagués la fusió nuclear, es faria servir el liti també per a la fusió nuclear. Si s'hagués de fer un sistema d'acumulació elèctric d'energies renovables, necessitaríem liti també per a les bateries. Per tant, jo vaig ser el primer sorprès, sí, cert. Clar, podríem discutir si realment... Bueno, no, sí, ja està, és això només. Això no domino tant el tema. Diem, jo sé que la investigació va intentar substituir el cobalt. No? Aquestes bateries que són de liti, d'òxid de cobalt litiat, doncs pensar en altres òxids de metalls que no tinguin cobalt. Però bateries de sodi se m'escapa una mica més. Bé, sí, sí.
Sí, jo entenc que sí, no? Però és això, se m'escapa una mica, jo entenc que sodi té una química similar a la del liti, no? Però n'hi ha molt més, i tant que sí. I tant que sí. Sí. Jo hauria de dir que el doctor Pou ha dirigit una tesis doctoral del responsable de compra de bateries de Daimler a Alemanya, de Mercedes Daimler, on ha analitzat totes les tendències i jo tinc molta confiança en que aquest prospecte que fa una empresa com Daimler, no? Ha analitzat totes les tendències que tenen una viabilitat actual, vale? I ha analitzat totes les possibilitats de tecnologies de bateries i la implicació en els materials per poder fer-les. Jo això de sodi sí que ho havia sentit. Seria una bona notícia, sembla, no? Perquè sodi n'hi hauria bastant més que ha dit, no ho sé, però de moment no puc parlar gaire més d'això. Em deixeu fer una pregunta i potser, no sé si potser hauríem de... No és que vulgui fer l'última pregunta, és evident que on hi ha un fallo de rendiment fonamental és el motor de combustió interna. Vull dir, els motors de gasolina tenen un rendiment, diguem, terriblement baix, comparat amb podríem dir, amb el motor elèctric. Jo el que pregunto, perquè em sembla que aquí algú hi havia treballat, és amb la pila de combustible. O sigui, en comptes de cremar, diguem, hidrogen, perquè es pot cremar amb motor de combustió interna, diguem, barrejant, enviant amb un motor de combustió interna hidrogen com a combustible i aire, amb el sistema de mescla que sigui més convenient, però sempre estarem amb el segon principi de la termodinàmica que ens diu que el rendiment és baix, cremar l'hidrogen electroquímicament i llavors fer anar un motor elèctric amb l'energia produïda amb aquesta combustió química. No sé, això com està, aquest tema? Bueno, ara mateix no sé en quin nivell estem. Sí que l'hidrogen té... S'havia fet, em sembla, amb metanol, també. També, vull dir. Sí. Hem de pensar, el problema sempre és el mateix, el rendiment podria ser alt, però recordem que l'hidrogen no és una font d'energia primària. Sí. Hem de fer de zero. Llavors, si el fem de l'aigua, tindrà els problemes que toqui. Si el fem del metà, estarem consumint metà. Sí. Jo, torno a ser de sempre, jo crec que sí que pot ajudar, però... O sigui, jo el concepte que tinc és que l'economia actual des del petroli no hi haurà una economia en base a una sola font d'energia. Com ara, bueno, podem parlar de petroli, de gas, però sí, ajudarà, i tant que ajudarà això, ajudarà els biocombustibles, tot ajudarà, però ajudarà més una disminució del consum personal, tot arreu. Hi ha alguna pregunta més? Per favor, mestre. Sí, jo bioenzimàtic no ho puc assegurar gaire, però entraria, no seria incompatible. O sigui, de la canya faríem primer un triturat, després faríem un steam explosion, que és el que hem dit, entrar vapor d'aigua a alta pressió amb un autoclau, després alliberar-lo ràpidament, no? El vapor entraria als intersticis de la canya i a l'alliberar-lo ràpidament trencaria les fibres i llavors aquí vindria l'etapa on hi ha la part o bé un tractament enzimàtic o bé el més típic, o el que jo sé més típic, és una hidròlisi àcida o bàsica. És molt més agressiva i és molt més bruta, segurament és més ràpida també, però segurament podríem entrar aquí en un bioprocés, i tant que sí. Molt bé, alguna pregunta més? I no ho deixaríem aquí. I, en fi, em sembla que en nom de tothom el que hem de fer és un fort aplaudiment als conferenciants i un gran agraïment al doctor Andrés Garcia i al doctor Oriol Pou.